Els boscos i paisatges del seu Equador natal, junt amb molts dels altres espais naturals visitats a l'Amazones, han estat la font d'inspiració de la col·lecció En el Bosque, de Patricio Vélez. Un conjunt de 26 gravats realitzats entre els anys 93 i 96 que es pot visitar fins al 24 de novembre a l'espai d'art L'Estació és allà. El tret especial d'aquests gravats és la tècnica utilitzada amb la punta seca, que no permet correccions i deixa plasmada la primera intenció de l'artista. L'autor ha explicat durant la inauguració de l'exposició que també en ocasions el gravat s'iniciava en el mateix lloc del paisatge a reproduir, tot i que la feina més complexa es realitzava posteriorment en estudi. En aquella època jo hice varios viajes, estuve en Ecuador, que es el país donde nací, y luego viajé al Brasil, estuve por la Amazonia, y finalmente, cuando llegué a Río de Janeiro, empecé a grabar estas pequeñas planchas, que son pues más o menos de 16, 18 centímetros por 25. Son pequeños grabados hechos directamente sobre el cobre con la punta seca, con aquellas ventajas o aquel incentivo, aquella emoción que da el trabajar directamente sobre la plancha, sin necesidad de trazados preliminares, de tal manera que el grabado, pues ya sale definitivo. Digamos que línea que se hace, línea que se queda. L'autor ja ha anunciat que properament tornarà a visitar Cardedeu per realitzar unes formacions programades de dibuix per a joves, on es treballarà especialment les tècniques vinculades a l'espontaneïtat. De moment ens haurem de conformar en visitar la seva exposició a l'espai Carles Achmor, espai que porta el nom de l'escriptor català mort al gener d'aquest any, amb qui Vélez guardava una bona amistat i a qui li ha volgut dedicar la seva obra.